donen l'hoquei a Oriol Pérez i Eric Ribas. Començarà la tornada. Metes per la dreta, la deixa per Pujalte. Pujalte per Gerard Miquel. Miquel que llença, tapat, Codinat. De nou ataca el Sant Just. Pujalte per darrere, fa espai, el llançament, la bola al ferro. L'ha acabat d'entrant. Jo crec. Sí, no, donen el gol. No ho tinc clar. La veritat és que no ho tinc clar. Dona el gol, Uri Pérez. La veritat és que no ho tinc clar. Ha donat el gol Oriol Pérez. Jo, sincerament, no l'he vist fins. Jo tampoc. És que l'àrbit per donar aquest gol ho ha de tenir molt clar, sí. Perquè... La repetició a la bola que ha tocat el ferro. No ha entrat en cap moment. Ha tocat el ferro i en cap moment ha creuat la línia. Acaba de donar amb el Matlleu a Marc Roser. Pia Lautet. Ara compta i el gol. Gol del Matlleu. Ha marcat el Matlleu. Rematat. Que no tira la marca enrere. Sempre intenta aquí tres quarts i algú comet una errada. El Marc Roser se l'ha emportat, que acabava de sortir. Ha sigut capaç d'insinuar xut i anar al segon pal. I el Cebes, doncs, rematant la primera, doncs, ha acabat empatant. Joan Pujalte creuant la divisòria. Avança la pica dins l'àrea. Compta el segon pal. Edu Fernández, el segon pal, gol! No sé si ha saltat a dalt i li ha guanyat l'esquena. No sé el que tenen aquests jugadors que els agrada atacar, que tenen poca paciència en defensa. Però realment era la segona vegada que la pilota anava allà per l'interior al segon pal. L'Edu Fernández de Bax quasi es queda sol amb un pèl diferent, però amb els mateixos talls i... Saladrigues. Mira de marxar, pot recuperar el Matlleu. No, recupera Borja López, el planta dins l'àrea, llença, aturada Panella. Ni a segona jugada, no. Recupera el Matlleu, vol sortir amb Mielaudet. Ataca per l'esquerra, es va centrar, però la diagonal és l'entrament i el gol. Gol del Matlleu. Marca Mielaudet. Gol. Una recuperació i ha enfonsat a tothom. Però la feta que el Joan Pujalte es deixa anar una mica abans d'hora i, bueno, el fet ha fet molt bé, perquè no sé si va seguir fent, perquè si no els hi penjaran pilotes, però els hi ha anat bé. Jo crec que ells se senten molt... Ara compta la caiguda de Joan Pujalte i el gol! Penal i el rebot amb mitja volta, que això un jugador d'aquesta qualitat l'ha posat on te l'havia posat, però a les àrees està patint molt el Matlleu i jo crec que aquest atac del Centurió ha tornat a fer una passa enrere. El seu equip agafi distància, Panella per evitar-ho, i va tocar el que amaga Panella en terra, i va tocar el Pujalte que s'espera, pica, no ha trobat. Recordem que són entre la bola i Sebas Moncusit. Oriol Pérez, que mira com hi va, llançament de Moncusí, atura Diego Sánchez, segona jugada, aixeca, pica i atura Diego Sánchez. Abans, no l'ha provocat, veurem ara. Joan Pujalte, i va Pujalte, surt Panella, Pujalte, gol. Gol del Sant Just. Marca Joan Pujalte, amb quina tranquil·litat, amb quina s'enfleda l'ha enviat a l'escaire. Una de les distàncies... Vull dir que no s'ha costat el porter, fantàstic, una execució tècnica de tot plegat, extraordinària. Doncs, mai millor dit, esclata la bona aigua quan hi hem treballat molt bé en defensa, l'equip de Mjordec. La bola de Pujalte per Edu Fernández, se l'endú l'Edu dins l'àrea, el gol! Gol! Edu Fernández es posa les mans al cap i Dac Sánchez, ho celem. Les errades es paguen i el Sant Just està penalitzant moltíssim. Cada errada d'aquestes, tot una directa gol, ara gol, entrar al seu moment. Això també ho fa aquests jugadors que tenen experiència. Darrer minut ja de partit. Molt dubtós. No, recupera el Matlleu, se l'endú. Sebas Moncusí, el llançament de primeres i el gol. Doncs si recuperen, sortiran de 5. Això no està acabat, perquè recordem que només han de fer un altre gol per anar a la pròrroga. L'escaire, el primer toc. És espectacular, amb molt de picar, una fantasia. No s'ho ha cregut.
ara no hi ha anat. I no hi ha torna, anat. Codinat amb Rouzé. Si Rouzé va al segon pal... Compte, Bielumà, segon mira, pal! Mira, aquesta, Rouzé, oh, pal! La bola al ferro i torna! El Manlleu recupera! Que bé que ho havia fet, perquè la primera havia quedat sol, la segona no hi ha anat. Gerard Miquel, que l'envia... Encara en tindran una altra, eh? En tindran una, queden 10 segons. Ataca el Manlleu buscant el gol que el porti a la pròrroga. I juga, i va Codinat, el llançament, la bola dins l'àrea. Se la queda el Santos, final del partit. El Santos que pujarà el que hi lliga. El Santos que puja el que hi lliga. Ho celebra amb una pinya al centre de la pista. Quanta igualtat. 5-3.